Ruta del Pirineu Comtal, un viatge pel naixement de Catalunya. La Ruta del Pirineu Comtal proposa un viatge al naixement de Catalunya pels millors paisatges del nord del país, tot travessant 13 territoris històrics del Pirineu i el Prepirineu, formats per 11 comtats, un vescomtat i les terres de l'Aran. Un viatge per la història, l'art i el paisatge, assaonat pels sabors de la cuina de muntanya i pels productes gastronòmics de qualitat dels que ens permet gaudir el recorregut. La ruta es divideix en 2 itineraris de 5 dies cadascun que formen un cercle que recorre tot el Pirineu català i que fa parada als punts més destacats. L'itinerari nord comença al monestir de Sant Pere de Rodes i arriba a la Vall de Boí, i l'itinerari sud va des de la Vall de Boí fins a la ciutat de Girona. També hi ha la possibilitat de conèixer més a fons i a un ritme més pausat cadascun d'aquests territoris parant especial atenció en els seus trets més genuïns. El perfil dels Pirineus dibuixa en tot moment l'horitzó d'aquestes terres, que són l'origen de Catalunya. Entre les seves valls i vessants hi ha pobles medievals que captiven tant per la seva bellesa com per les històries i tradicions que ens descobreixen així que el camí avança. En aquest immens escenari natural es van succeir les batalles entre l'imperi carolingi i l'Àndalus, confrontació que esdevingué la llavor de la futura Catalunya. Després de l'alliberament de Girona i Barcelona, Lluís el Pietós va definir la frontera carolíngia amb l'islam, creant la marca hispànica. Amb l'objectiu d'assegurar els punts estratègics, es va dividir el territori i es van designar comtes als quals se'ls va encomanar l'administració i defensa. Uns comtes que, amb el temps, anirien adquirint autonomia i voluntat pròpia. El traçat de la ruta ens fa reviure l'atmosfera dels temps del comte Guifré, l'abat Oliva o el cavaller Arnau Mir de Tost. Un marc natural i humà guarnit de monestirs, esglésies i castells que guarden el record de la infància d'Europa, el feudalisme, les croades i l'art romànic. La ruta transcorre pel territori dels antics comtats bressol de la Catalunya Vella i ens transporta a un passat remot, comprès entre els segles IX i XV. Reis, comtes, senyors feudals, bisbes i abats van marcar amb foc fites històriques que perduren en les gestes de l'època, llegendes i cançons. Castells, monestirs i ciutats medievals impregnen la regió dels Pirineus del testimoni d'un passat en el que es va decidir la història de Catalunya. Una mirada a les relacions entre el poder civil, religiós i militar a l'edat mitjana. Un punt d'observació privilegiat de moments de gran esplendor i de violentes batalles que van influir decisivament en el destí personal i familiar d'unes nissagues comtals que acabarien confluint en el Casal de Barcelona. Conèixer el Pirineu Comtal ofereix la possibilitat de reviure en els escenaris reals una part de l'edat mitjana de Catalunya i de gaudir del seu llegat patrimonial, artístic, festiu i gastronòmic.